Aquí tenim a la Nica, que vol estar present també en el vídeo tutorial d'avui. Feia temps que no en feia cap, doncs avui en tindrem un molt interessant, que és fer llacets, pajarites. Ja estem aquí bullint l'aigua. Aquestes pajarites d'aquests llacets és el plat favorit de la Caral, que avui està aquí. Caral, què tal? Com estàs? I per això li fem. I necessitarem els següents ingredients. Llacets, aquests són gallocs, són boníssims, us els recomano, però si no també són molt bons els de Lidl. Els de la marca Lidl són boníssims. A part, costa't de cap aquí, Caral, si ens coneixerem els ingredients. Sobrassada. La sobrassada, que és molt bona també, a part del Pozo, és la del Mercadona, recomanada. Hi ha 3 tipus de sobrassada al Mercadona. La normal, que és molt bona, després una amb mel, aquesta no l'he provada mai, i després una que em penso que és de jabug o una cosa així, que és una mica forta. Jo us recomano la normal. Després, tomàquet, farem servir aquest tomàquet, i all, que la Caral l'ha tallat. Mireu que ben tallat, la Caral l'ha fet. I ara el primer que hem de fer doncs, és deixar que bulli l'aigua, que la tenim ja aquí, amb aquesta olla, que per cert va molt bé, me la va arreglar en Plade, amic meu, i va de faula. Esperarem doncs que acabi de bullir, tirarem les pajarites, els llacets, i anirem explicant. Bé, doncs ja està bullint l'aigua i començarem a posar aquí els llacets. Aquí posa que ha d'estar uns 8 minuts al dente i serem 7, perquè després els hem de posar a la paella, ja ho veureu. És molt important, 7 minuts, Caral? Estàs al loro, tu? Al loro! És molt important una cosa, hi posarem sal, hi posarem sal, però no hi posarem pas ni oli ni mantega, perquè depèn de com l'oli i la mantega a vegades treu el gust aquest de la pasta. Sal sí que n'hi haurem de posar, perquè tingui més condiment, però ni mantega ni oli. D'acord? Fins dintre de 7 minuts. Ja hem bullit els llacets, els tenim aquí, i aquí ja hem començat a posar l'all. Fixeu-vos que no s'hi ha de posar massa oli. No s'hi ha de posar massa oli. Posarem aquí, el que passa que fa sorollot. Fa una mica de soroll, I ara posarem la sobrassada. Posarem aquí la sobrassada, que comenci a fer una mica... Aquí una mena de sofregit. D'anar en compte que faci el seu suc, podem dir d'alguna manera, i començarem ja a tirar els llacets. Així. Els farem fregir. I ara és quan hem de començar a posar-hi una mica de tomàquet. I ben fregit. Això també va al gust del consumidor, Mira la Nica, que bé que s'ho passa ja. I ara aquí ben fregidet. Tal com deia, al gust del consumidor, no? Però com més fregit, millor. I ara, doncs, a servir. Agarrem el pot. I les posarem
en el seu plat corresponent. Tot això et menjaràs, Caral? Sí. La Caral a vegades hi posa una mica de salsa brava. I el que s'ha de fer ara, doncs, és posar formatge. Posem formatge ratllat al cim i acompanyat, això sí, d'aquestes delicioses olives negres d'Aragó. En diuen olives aragoneses, que són boníssimes. Doncs bé, aquí tenim aquesta recepta. Nica! Fins i tot la Nica també en vol. Aquí tenim aquesta recepta de les pajarites dels llacets, que espero que us hagi agradat. Que vagi molt bé i que les gaudiu. Adéu-siau.